Abans de tot, moltes gràcies i demanar disculpes per aquest petit retard i donar les gràcies a tots els que estan avui aquí, perquè la veritat és que ens que corren, veure que així mateix hi ha gent i que a poc se va omplint una miqueta més, que de cada any crec que enguany, si fa o fa, hi ha més gent que l'any passat, crec recordar, no massa, no gaire, però una miqueta més, jo crec que això hauria d'estar més clar. Mireu, jo crec que hem de ser realistes i hem de parlar el mateix llenguatge que parlen els optimistes. Voldria que una vegada acabat el debat ens n'anàssim amb una mica més d'optimisme i tinguem la sensació que hem arreglat qualque cosa. Els polítics estan per crear il·lusió o portar solucions i quan això falta, el millor que podem fer és anar-nos a que nostre. Estic convençut que és possible gestionar diferent, amb proximitat i amb més positivitat. Crec que l'Ajuntament de Binissalem, avui per avui, necessita unes dosis molt altes d'il·lusió i recuperació del tarannà dialogant, d'escoltar les persones i no tancar-se amb elles mateixes. Un comportament que, per altra banda, ha estat una senya d'identitat durant molts anys del nostre Ajuntament. Ara ja, no valen frases fetes de manual polític, tàctiques partidistes, és temps d'ajuntar-nos i arribar a acords, sempre, no una vegada ni dues, sinó sempre. No queda més remei. Per entrar en matèria, a Binissalem, diuen que ha estat en mans foradades, però sempre quan governen els altres, sempre els altres. A Madrid, el culpable és el PP, segons el PSOE, i a Balears, per no anar més enfora, és el PSOE, segons el PP. Pareix ser que el PP ara ens vol fer veure que ells gestionen millor que els altres. Això no és així. Mireu, basta fixar-se en la Comunitat Valenciana a l'Ajuntament de Madrid. Les seves economies són les més endeutades i arruïnades d'Espanya. Mirant Binissalem i per mencionar alguna dada, podem dir que l'Ajuntament ha ampliat la seva despesa de personal des de l'any 2006-2007, perquè era el pressupost, a l'any 2011 a més de 900.000 euros i l'endeutament ha passat de 250.000 euros, de 2.500.000 euros a 8.500.000 euros. I hem passat de pagar dels bancs 390.000 euros a pagar 1.100.000 euros, malgrat si és cert que no tot es deriva de la seva gestió, coses que venien d'abans. Ara ens queixem de la pujada d'impostos, per exemple, de la bossa vermella. L'Ajuntament de Binissalem és sinònim de pessimisme. L'alcalde i els regidors del Partit Popular estan resignats, acoten el cap els dictàmens de la doctrina econòmica oficial, la del seu partit i, sobretot, la dels seus assessors econòmics. L'il·lusió i les ganes s'han convertit en resignació, estan acoquinats, acomodats en la rutina. Quan les coses no roden totes soles, ja no saben el que han de fer, no tenen idees. Les subvencions i les associacions del 2012-2013 han estat ondulades. Les quantitats que abans, poc a molt, estaven fixades pel pressupost, ara es donaran a discreció i molt poques. No s'anulen. Se donen una part, però se poden donar a discreció. A discreció d'aquí. I per aquí seran. D'una tacada ens han entaferrat pels morros la supressió i la discrecionalitat de les ajudes. Tenim idò un terreny aborat a la inseguretat, al sucursalisme i al clientelisme. D'un sol cop es carreguen aquells moviments associatius que era l'orgull del nostre poble i del que ens feia la boca grossa. Què passarà amb els drets socials? Reduirem el personal dels serveis socials? Ens preocupa que el pla de sanejament presentat per l'Ajuntament es doni la possibilitat de suprimir personal d'aquests serveis, o ben com augmenta d'una manera desmesurada el preu del centre de dia i del servei d'ajuda a domicili, que ara s'ha duplicat. Si tenim més personal, més assessoria econòmica, perquè hem de pagar més de 100.000 euros a Hacienda per recaptar. Això és el que se queda a Hacienda de recaptar els nostres imposts. No podríem reduir aquestes despeses i així tenir per poder pagar subvencions o no pujar tant les quotes dels serveis socials o no treure funcionaris de fora si arribés el cas? I què diu l'oposició de tot això? El club incursionat format per independentistes i socialistes fan el joc que vol el Partit Popular, mitjançant i feu-vos ben dic només mocions de declaracions, mobilitzacions i altres activitats a nivell testimonial, malgrat que la raó mos passi per damunt, no fan res més que fer el joc als que comanden. Mentre parlem d'aquests temes, el que de veres ara protegeix els ciutadans passa per alt al segon pla. Els que governen poden estar ben tranquils i ben contents de les vostres iniciatives. Qüestions com el FENS, estudis econòmics, que ens fan complicar amb rodes de molí, de la generació d'ingressos, de l'atur, de la política de personal, de tot això, l'oposició diu poca cosa. No vull estar dins aquest sac, no vull fer aquest joc, vull canviar les coses, tenc vocació de ser govern, vull poder ser alternativa al Partit Popular. Les darreres eleccions em van donar un bon suport, més de 475 vots, concretament 475 vots, i això ens anima a seguir lluitant.
Hi ha altres fonts d'ingressos, poden ser quantitats importants, quasi 2 milions d'euros. S'han de lluitar, un a un. En podem parlar. Hi ha una altra manera de retirar i donar les subvencions. Hi pot haver una altra manera de fer política de personal. A pesar que som conscients que s'haurà de retallar, que s'ha de retallar, n'estem convençuts que hi pot haver un altre tipus de retallades. Propostes. En primer lloc, hem de repensar seriosament la taxa de recollida de fens. Els ciutadans no tenen la culpa de les mentides que ens ha dit a Palma sobre les bondats o l'incineració de la recollida selectiva, que val la pena recordar que van ser aprovats amb els vots favorables de tots els partits polítics i de tots els colors. Tampoc es pot continuar amb l'espectacle de les borses de rebuig a altres municipis, depositar-les a les papereres, creant petits abocadors, contaminant altres fraccions de rebuig o fent cremadisses incontrolades. És clar que el sistema de la bossa vermella ha fracassat. Per tant, proposo eliminar la bossa vermella i que el rebuig es dipositi el dijous a vespre, com es feia abans de cada setmana, com es podia fer abans. Queda un minut, Víctor, un minut. Tens raons en parlant, ara o més tard, això de la bossa de mesura, si voleu més tard, voldria que tots diguéssim el que pensa. En segon lloc, crear un grup de feina incloent un regidor de cada grup polític que reuneixi i demandi de cada associació les necessitats econòmiques vitals per l'any 2012 i 2013. I així elegir el ple abans de l'1 de maig una proposta d'ajudes, tot en benefici de la transparència i el diàleg i el consens. En tercer lloc, hi ha ningú d'aquesta taula que em sàpiga que em pugui explicar el pressupost aprovat en 2011. Té que veure la realitat. No seria absolutament necessari tornar-lo a definir des de la primera partida fins a les activitats, quines es faran. No basta com d'ans per fer un pressupost participatiu. Els pressupostos aprovats han de tenir que veure la realitat. Els pressupostos han de ser transparents. Per tant, la nostra proposta és com un termini fixat, que fixarà el ple a redefineixer el pressupost, adaptant-lo a la nova realitat, el pagament de proveïdor del Real Decret. Que sí o sí s'han d'arribar a acords. I afegeixo que també s'ha de portar feina dels 13 regidors. Aquestes propostes no són una prova. Jo el manco quan estic per el labor i la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Víctor.